Bunyol, com esteu? Que ja estem en Nadal. Res, heu vist que guapo vaig. És que m'ha presentat voluntari per ajudar a Reixos en els regals i m'ha dit: cal anar a París, a Londres, a València capital? No, a Rafelbunyol. Així n'hi ha molt i molt bo. Ale, au! A veure, necessite un llibre. Mira-lo, este pa Josep, que li encanta llegir. Mira, i és superdivertit, i en valencià. Che, llegiu. Mira, que bonico. Ai, Pamila, el camionet que m'ha demanat. Mira, que bonico. Ai, la colònia Pamparín, esta era. Colònia de les bones, de categoria. Mira. Mel. Ai, que boniques! Mira, este és pa Vicent, pel centre de taula. Perfecte. I esta capeta, què? Per canviar, per a mi. Que suau. I que bonica i calentet. Ai, estic desmaiaet. Que bo. Si és que així en Rafelbunyol. Un barratxaet. Ja ho tenc quasi tot. Veus? En un momentet. I sense fer cues ni gastar gasolina, i t'atenen de fàbula. Al Nadal, l'amor és molt important. Amor per la família, per els amics, per la teua gent. A Nadal, Rafelbunyol t'estima. Veus? Ja ha acabat! I encara tinc temps de veure el secreto de Puente Viejo i tot. Vale, bon Nadal! No s'aguantix.